Tom, la meva part, la meva intervenció serà una vegada més, dic una vegada més perquè ja ho he fet altres vegades amb molts de vosaltres, una demo del que és la intranet dels serveis territorials. Evidentment, passarem per alt moltes coses, però sí que espero donar-vos una idea doncs, de tots els beneficis que aporta aquesta eina que hem fet entre tots. Bé, jo abans de començar a explicar l'eina us voldria dir que us poséssiu a pensar cada un de vosaltres en el primer dia que vau entrar a treballar als serveis territorials de justícia. Penseu-hi un moment. Segurament us fèieu moltes preguntes. Vau arribar i teníeu una noció molt, molt vaga del que era el lloc on us havíeu posat. Veieu la gent que treballava al vostre voltant i potser no sabíeu exactament què feia. Us parlaven d'un organisme, d'un altre, d'un servei, d'una secció, d'un equip. Tot això us venia de nou. No sabíeu de què era, de què parlaven. Aleshores, penseu-hi en aquest moment penseu també ara doncs com seria la mateixa vostra arribada als serveis territorials si tinguéssim aquesta eina. Ho dic perquè aquesta eina, per un que comença, és una eina que pot anar molt bé per situar la gent a on està, on ha aterrat. I d'altra banda, ja també veurem, doncs, per als que ja estem treballant des de fa temps, doncs, és una eina que ens pot servir per al dia a dia i que, a més, és una eina que es pot anar farcint, es pot anar alimentant, es pot anar engreixant amb més instruments, amb més documents, amb més fitxers que facilitin encara més la feina de cada dia. Dit això, imaginem-nos doncs aquest primer dia que heu aterrat als serveis territorials, us fan la presentació oportuna, us presenten 30-40 persones, tots 30-40 persones es recorden molt bé de vosaltres, però vosaltres no recordeu a ningú. Us parlen d'equips, de serveis, etc, etc, i finalment us poden dir: teniu un manual d'acollida amb una eina que es diu intranet. Aquest manual d'acollida es troba en aquesta primera pàgina i a partir d'aquí és una diapositiva. A partir d'aquí doncs un es pot ja fer la idea de on ha aterrat. Qui som, on i quan som, què fem, de quins instruments, eines i metodologies disposo, altres qüestions. A partir d'aquí, un que entra, doncs té ja una primera noció d'on està. Però, a més, podrà navegar a través d'aquesta intranet i acabar de resoldre molts altres dubtes. Resoldrà molts altres dubtes, per exemple, amb l'apartat preguntes més freqüents. L'apartat preguntes més freqüents és un apartat en què un es pot demanar què fan aquesta gent, què fan aquests serveis, què fan aquests equips, i ho pot trobar, no? Posem per cas, no ho sé, és igual, equip d'assessorament tècnic civil en l'àmbit de la família. Què és tot això? Jo quan vaig arribar, igual que molts de vosaltres, quan sentia aquests noms, algú sap què fan, algú sap on són, etc, etc. Doncs aquí doncs té totes aquestes respostes a aquestes preguntes. Dit això, passem ara ja a veure com s'estructura aquesta part de la intranet. És una part de l'intranet del Departament de Justícia adaptada a les nostres necessitats. Dic que és una part perquè forma part de tot un tot molt, molt interessant i molt potent. I prova d'això és que la nostra intranet vam voler sí o sí que tingués aquest apartat a un clic.
És una de les grans potencialitats de la intranet del Departament de Justícia. Ho vam veure tan interessant que vam pensar ho hem de replicar. Té també altres coses interessants, com és ara el cercador, que quan hi ha tanta informació en una intranet, doncs ens trobem que moltes vegades no sabem on està classificada aquesta informació. Doncs aquest cercador, que està basat en tecnologia Google, doncs pot suplir aquesta complexitat de l'estructura de la intranet. Bé, dit això, diem que vam replicar en aquesta pàgina inicial el que vam veure més potent doncs, de la pàgina inicial de la intranet i també vam replicar altres apartats que ens semblava doncs, que eren d'interès i que es podrien aprofitar. Per exemple, l'apartat de notícies i avisos. L'apartat de notícies i avisos és aquell apartat d'informació, jo en diria caduca, en el sentit que és una informació doncs, que val per uns dies, però que hem d'estar al corrent d'aquesta informació. Algunes vegades, doncs, merament doncs, per saber què es fa en el nostre àmbit, i altres vegades doncs, perquè ens pot interessar realment moltíssim. I ens pot interessar realment moltíssim perquè ens hi va doncs, coses del nostre interès. Per exemple, aquí en Notícies i Avisos és on es publicarà les convocatòries, per exemple, de formació. Formació de l'Escola d'Administració Pública, per exemple. I d'aquesta manera tenim ja un canal comunicatiu únic per canalitzar totes les informacions doncs, dels serveis territorials. De mica en mica, amb la implantació progressiva de la PLEC, aleshores tots aquells correus electrònics que s'enviaven cada vegada que es volien enviar, que es volia comunicar alguna cosa al personal, deixaran d'enviar-se perquè ja no tenen sentit, llevat que sigui doncs, una qüestió doncs, molt d'interès o molt greu o molt fonamental que s'hagi de fer un correu expressament. Però la idea també d'aquest projecte era la dispersió, evitar la dispersió de canals comunicatius que teníem fins ara en els serveis territorials. Bé, ara fem un repàs dels punts d'interès més significatius d'aquesta intranet. Aquesta intranet es va pensar doncs, perquè tingués cinc apartats dins dels quals hi hagués el gruix de la informació. Un apartat central, on aquí trobaríem tot allò que hauríem de saber com a treballadors o que podríem saber o ens interessaria saber, informació generalitzada que afecta a tots els serveis. A part doncs, de pàgines doncs, protocolàries, com pot ser la benvinguda del director o presentació de serveis, ja tenim informació més detallada, com directori de seus i adreces, amb indicació ja precisa de lloc, amb una geolocalització per si hem d'anar i ens hi hem de dirigir. El manual d'acollida, que ja hem comentat, qüestions relacionades amb prevenció de riscos, és a dir, qüestions que ens afecten a tots. De fet, per això és l'espai central dels serveis territorials, afecten els d'un servei, d'un altre, d'una secció, d'un altre, d'un edifici, d'un equip, etc. etc. També tenim una agenda d'activitats, o, millor dit, hem de tenir una agenda d'activitats. Tenim una agenda d'activitats planificada. Planificada vol dir en mente, esperant doncs, que el departament ens pugueu, Manel, ens pugueu donar una solució a aquesta mancança que trobàvem que faltava per aquest projecte. Una agenda d'activitats no només que serveixi doncs, per veure què hi ha en projecció, sinó que també serveixi com a memoràndum de tot el que s'ha anat fent fins ara. De tal manera que si alguna vegada doncs, cal fer una recopilació doncs, d'activitats o del que s'ha fet, en general doncs, es pugui acudir a aquesta agenda. Si em permeteu, agafaré el got.
No cal. Bé. També tenim l'apartat de les instruccions, circulars i normes, que aquí tenim doncs, tant circulars, normes i instruccions que emanen directament de la direcció dels serveis territorials com instruccions que poden venir del departament. A propòsit d'aquestes instruccions, ara que sóc aquí, em permetreu que us recordi el valor dels enllaços que tenim en els costats. Els enllaços que tenim en els costats són informació que pròpiament no ha de ser directament dels serveis territorials, però que sí que ens pot afectar. És molt pertinent, doncs, que aquí que estem en instruccions circulars i normes, tinguem un enllaç directe a la normativa que ens afecta a tots com a personal de la Generalitat. Igualment, normativa de personal específica de l'Administració de Justícia. Perquè, si bé tots nosaltres no formem part de l'Administració de Justícia, sí que estem gestionant Administració de Justícia i, per tant, doncs, és necessari que tinguem doncs, a l'abast aquesta normativa. Vist doncs, l'espai aquest central, bé, a partir d'aquí doncs, podem tenir un organigrama, un recull de premsa de Tarragona i amb enllaç directe als reculls de premsa del Departament i de la Generalitat, reculls que són dels últims dies. Evidentment, aquí no s'hi pot guardar doncs, tot a te aeternum. No? Però sí que si algú ha de fer alguna referència doncs, a alguna cosa que ha sortit a la premsa, sempre podrem adreçar-nos aquí. I en aquest espai central és on té cabuda, que li toca, l'espai preguntes més freqüents. L'espai preguntes més freqüents, a part de resoldre a nivell individual les preguntes, també resolen una altra qüestió. La qüestió que resolen és evitar moltes telefonades, molts correus electrònics, d'aclariment sobre qüestions, com diu aquí, freqüents. A personal, ens hem fet un fart de respondre doncs, com incideix una baixa en les retribucions. Escolta, jo he estat malalt 4 dies, quan em descomptaran? Doncs escolteu, aquí, recursos humans, incidències mèdiques i repercussió en les retribucions. Té repercussió en la nòmina quan estigui de baixa? Per quin tipus de baixa mèdica no se'n fan descomptes? Què passa amb el descompte quan tinc una recaiguda? Tornem amb el marcador a zero i ens tornen a treure el 50%, etc. Aquestes preguntes més freqüents doncs, també venen a resoldre aquesta segona part. Evitar doncs, perdre temps. En el fons el que vol és ser més eficients i reduir recursos. Bé, els quatre punts aquests d'aquí tenen diverses finalitats. El primer punt, el punt d'informació dels equips i serveis, és un punt, tal com diu aquí, de documents d'equips i serveis. És la informació al detall. Quan obrim aquí dintre, hi hem posat expressament un bàner sobre la transparència. És un bàner que dona a una part del Departament de Justícia en què s'exposa doncs, tot el que s'està fent al Departament en matèria de transparència. I l'hem posat aquí no per res, no per dir, escolteu, mireu què fan, sinó perquè aquest punt és el punt pròpiament de la transparència dels serveis territorials. Per què? Doncs perquè a banda d'altres informacions que no estan relacionades amb la transparència, com és ara presentacions d'equips,
coordinació i cooperació, comunicats interns, etcètera, etcètera, sí que hi ha punts que són realment una radiografia del que s'estan fent, del que s'està fent als serveis, amb indicadors de gestió. Per exemple, si obrim aquí, veurem doncs, que hi ha doncs, tota una sèrie de documents amb el que són despeses de manteniment, el que són despeses en peritatges, a més amb una comparativa, diguem-ne, històrica, i podem veure, doncs, què sé jo, l'evolució en la despesa dels vehicles, la despesa general, contanti, benzina, renting, etc, etc, i que aquí doncs, no fa altra cosa que demostrar doncs, que la nova gestió dels vehicles doncs, ha estat doncs, molt més eficient. Aquest apartat doncs, és realment un apartat de transparència. Igualment podríem obrir, no sé, reunions i acords del servei de l'execució penal. No? Això és important de tenir les actes aquí, perquè quantes vegades no ens hem trobat, escolta, això es va decidir, no ho sé, sí, jo crec que es va decidir. Doncs escolteu, aquí hi ha les actes de les reunions i aquí es pot saber si un determinat punt es va decidir o no es va decidir. I el que se'n recorda pot dir, escolta, és en aquest acte i si no es pot buscar. Però aquí també queda tot ben històric, ben guardat, de tal manera doncs, que és un element més de transparència del que es fa i del que es deixa de fer. I bé, aquí doncs, podríem veure doncs, que hi ha una informació doncs, molt detallada dels equips. Si obrim, doncs, veurem doncs, cada un dels equips doncs, qui són, què fan, quines competències tenen, etc, etc. Això ja seria una informació ja de segon nivell, no? Si les preguntes responien doncs, a la missió general d'un equip, on era que feia, aquesta presentació ja és una presentació de més aprofundiment. Bé, aquí podeu anar navegant i mirant-ho, però l'essència és aquesta. El segon punt seria l'espai de participació, que té la finalitat doncs, de trobar unes eines per compartir i per co-crear, compartir documents, co-crear documents. Si obrim, veurem doncs, que hi ha un primer apartat que està pensat doncs, per ara inicialment en els primers moments de funcionament de la intranet de Plec 2.0, que és doncs, perquè s'hi puguin anar fent suggeriments, perquè tal com m'ha dit el secretari, com va dir el conseller en el moment que es va presentar aquesta intranet, això és un projecte que és viu, és un projecte que s'ha d'anar alimentant i s'ha d'anar alimentant entre tots. Aquest intranet, a veure, no ens enganyarem pas, si diem que ha tingut moltes crítiques i que la gent diu per què serveix i no m'ho crec, etc, etc. És veritat, molta gent s'hi doncs, ha posat d'esquena i molta gent s'ho doncs, mira amb escepticisme. Jo mateix m'ho mirava amb escepticisme, el Salvador ho sap, i al Salvador li vaig dir i li vaig confessar els meus dubtes. Dubtes que encara em queden una mica, encara me'n queden. Però aquesta intranet és una intranet que si ens la creiem, si pensem que realment hi podem introduir aquells documents, aquells programes, etc, que ens poden fer servei, realment pot ser molt útil, perquè doncs, té l'avantatge doncs, que queda tot concentrat aquí i és de molt bon trobar, és un acte de transparència, etc, etc.
Per tant, en aquest primer apartat, l'apartat aportacions, suggeriments i queixes que ara es troba en aquest espai de participació, és un apartat que us convida a posar-hi tot allò a la intranet que heu vist doncs, que falta, no? I que us pot, doncs, ajudar en el dia a dia. Després hi ha altres apartats, un apartat doncs, de compartir experiències, notícies, coses positives a l'entorn de la feina, un m'ha agradat. Aquest és un apartat una mica especial. Estem acostumats doncs, que les notícies en el món són notícies doncs, de coses negatives. Ja es diu, les notícies bones no solen sortir mai a la premsa. Doncs aquí, en certa manera, el que volem és que surti també aquelles coses que són de remarcar que estan bé. A part d'aquest apartat, doncs, hi ha un altre apartat, que és el Moral a Plec 2.0, en què es recull tota una sèrie de descobertes que cadascú hagi pogut fer doncs, a l'entorn d'eines, documents, etcètera, etcètera, que puguin ser d'utilitat a un determinat col·lectiu. Bé, d'això ho mireu vosaltres i no ens hi entretindrem més. Però són documents Word. I per acabar tenim quatre eines per merament col·laboratives, eines 2.0, eines que anem a buscar a la plataforma eCatalunya. Esperem que amb tot aquest canvi que s'espera doncs, en la institució, tard o d'hora doncs, puguem fer servir unes eines més àgils i més lleugeres que no pas l'eCatalunya. El fòrum, que ja el coneixeu, els que hi heu entrat alguna vegada per comentar això de la pleca, això dona directament a l'eCatalunya, això diu accés no autoritzat, però s'hi pot entrar aquí amb el correu i la contrasenya. Ho repeteixo això perquè és desencoratjador i molta gent de veure això ja es tira enrere. L'espai de participació, també el blog, que ens donaria a l'eCatalunya per als blogs. Wiki, ja coneixeu tots la Wikipedia. La Wikipedia no és altra cosa doncs, que un aplicatiu en què doncs, tots hi poden col·laborar. Es fa un article sobre que sé, un monument que no està inventariat a la Wikipedia, el fa un, el continua un altre, etc. Aquest apartat està pensat aquí per aquells documents col·laboratius. Ja sé que moltes de documents col·laboratius no se'n fan gaires. No se'n fan gaires perquè no hi ha necessitat i moltes vegades perquè tampoc tenim les eines adequades. Però aquí un wiki seria una eina adequada que si hi ha necessitat es pot fer servir. No? Què ens passa quan hem de fer un document entre dos o tres? Ens demanen que a diferents serveis posem per cas doncs, que fem un informe d'una cosa que ens afecta a tots tres però de manera diferent. Cada servei pot fer el seu document, llavors s'han d'ajuntar, llavors s'han de revisar, llavors quan es revisen es comencen a guardar un document i l'altre, i la versió 1, la versió 2, la versió definitiva, ah no, encara no era la definitiva, definitiva 1, definitiva 2, què passa? Que al final ja ningú no sap quin és el document bo. Amb el wiki no passa, perquè en el wiki es treballa sobre un mateix document. Bé, això seria el que és l'espai de participació. El punt de gestió i tràmits és un punt interessant perquè és un punt on hi ha documents que tots podem necessitar. Qui no fa formació aquí? Gairebé tothom. Qui no ha de fer un desplaçament per raó de feina? Doncs aquí trobareu doncs, els documents, les plantilles corresponents. Per exemple, si s'ha d'anar doncs, a fer formació i s'ha de sortir, doncs es fa servir aquest document. Avantatges de tenir-ho aquí tot recollit. Avantatges. Mireu, de tant en tant els documents canvien. I si estan a la carpeta personal d'algú o fins i tot a la carpeta aquesta de xarxa, a vegades doncs no es canvia amb el nou document.
Hi han 5 o 6 documents que van pul·lulant i al final no saps tampoc quin és el bo. Solució, sempre aquí, sempre un sol document. A part d'aquest punt de gestió i tràmits, tenim la papereria de les unitats dels serveis territorials. No fa massa, els serveis territorials tenien un sol document, que era el de servei central, el de la seu central. De tal manera que posem per cas l'oficina d'atenció a la víctima, doncs enviava documentació amb aquest document de serveis centrals i li retornaven a la delegació. Quan tornava a la delegació, doncs s'havia d'enviar el document de la delegació a l'oficina d'atenció a la víctima, amb la qual cosa doncs, aquí es perdien recursos i es creava tota una sèrie d'insatisfaccions. Solució, doncs hem posat tota la prepararia aquí. Més coses. A l'hora de fer la documentació bàsica, comunicats, cartes, oficis, convocatòries de reunions, etc, etc, fins ara cadascú hem anat com hem pogut. Sí que sabíem alguns que existia un programa que en deien d'identificació visual, o si no ho sabíeu, doncs us ho pensàveu que hi havia una cosa així, però cadascú anava tirant doncs, com podia. I resultava doncs, que es feien uns documents que jo en diria que era un festival de colors i de jocs i de focs artificials, perquè alguns feien les actes amb color verd, els altres hi havia blaus, vermells, roses, i una de les coses que les empreses serioses, privades, doncs, cuiden, és la comunicació. Totes, la majoria de totes les grans empreses tenen un pla de comunicació, i aquest pla de comunicació és precisament per donar aquesta imatge doncs, d'uniformitat, de seriositat, etc, etc. A partir d'ara, amb aquests models de documents que teniu aquí, doncs, tot és una plantilla i, per tant, s'agafa el model que correspon, etc. Una altra de les coses que s'ha aconseguit amb tot això de la PLEC és, pel que fa als vehicles i les aules on es fa formació i on es fan reunions, amb el projecte PLEC hem aconseguit doncs, que tothom pugui veure si estan ocupats els vehicles, si estan ocupades les sales. Com s'ha fet? Esclar, aquest projecte té un component que se'n diu imaginació. Imaginació vol dir doncs, que si no tens les eines adequades, perquè el més fàcil seria bé, una eina adequada per reserva d'aules, una eina adequada per reserva de sales, el senyor Penya que ens les faci, i el senyor Penya diu no es poden fer. No és el cas, però faig la broma. No es poden fer, no tenim diners. Bueno, això és una resposta que ja sabeu que és certa, no hi ha diners. No, aleshores, solucions imaginatives. Doncs solucions imaginatives és agafar unes eines informàtiques que tens a l'abast per una determinada finalitat i fer doncs, que tinguin una altra finalitat. Amb això el que s'ha fet ha sigut utilitzar els calendaris d'Outlook. Els calendaris d'Outlook ja sabeu que són doncs, per agendar doncs, el dia a dia de les persones. Però el que vam fer amb els calendaris d'Outlook va ser el següent. En comptes de posar-hi doncs, què fa cadascú, hi posarem doncs, les aules si estan ocupades o no, els vehicles si estan ocupats o no. Això seria això que teniu aquí. Això que teniu aquí seria un calendari doncs, personal, no? No hi tinc res doncs, perquè ho he fet així. Però si anem aquí, tenim bústia, justícia, serveis territorials, bústia, sales. Si ho cliquem, veiem doncs, que ja tenim els vehicles aquí. I els vehicles aquí, doncs, veiem si estan lliures, no estan lliures, etc, etc. Això va molt bé també per ser eficients. Ser eficients en el sentit que abans, doncs, què s'havia de fer? Ai, deixa'm trucar, deixa'm escriure un missatge. Escolta, que està lliure aquest vehicle. No està lliure. No està lliure ara. Bueno, va, ja et tornaré a trucar, ara vull veure si m'ho puc combinar un altre moment. Mira, un altre moment. Està lliure aquesta hora? Mira, tens la pega, torna a estar ocupat.
I això sí que es pega. I bueno, així doncs podies fer tres o quatre vegades, et molestaves tu, perdent temps, et molestaves els altres, perdent temps. D'aquesta manera, doncs ja veus que el dia 20 de febrer, això és per al passat, eh? El dia 20 de febrer, de 8 d'això, ja lliure. Doncs aleshores ja pots dirigir-te directament a demanar l'hora aquest dia. I amb les sales, igual. Aquesta va ser doncs una solució imaginativa, com de fet també és una solució imaginativa el fer servir la intranet, que és molt potent, però nosaltres també hauríem volgut incorporar-hi a dintre eines 2.0, però fet així, doncs amb aquesta solució ens n'hem sortit prou bé, ha anat prou bé. Bé, això era pel que fa al calendari de vehicles. Bé, aquí hi hauria altres, les aplicacions en línia, etc., que serien doncs no altra cosa sinó aplicacions web que estan a l'abast, doncs en línia. És clar que em direu: és que jo ja ho tinc a preferits. Bé, ja ho tens a preferits, sí, ja ho sé. Tu quan has de fer anar al GCAT, doncs ja ho tens a preferits i no has de venir aquí. Oh, però qui et diu que no has d'anar? Doncs et fan anar a un altre despatx i que solucionis això del GCAT. Doncs escolta, no hauràs d'anar a copiar el d'això i fer-ho. Hem d'anar de pressa. Sí, és que no tinc l'alarma avui. Bé, i per acabar, però bueno, és que això s'encomana també, s'ha de dir, eh? S'ha de dir que s'encomana. Aleshores, finalment tenim l'espai d'aprenentatge i recursos didàctics, en què podem trobar tota la informació que necessitem sobre la formació, i manuals de gestió també els tenim aquí. Amb els manuals de gestió, què s'ha volgut? Amb els manuals de gestió es vol el següent. Es vol el següent. Es vol que quan algú se'n vagi, no se'n vagi també el coneixement d'aquest que se'n va. Per què? Moltes vegades un sap molt bé, per exemple aquí, com actualitzar les altes i baixes del personal de l'administració de justícia, se te'n va aquest i aleshores doncs i ara el que ve no sap fer res. El cap ha de perdre temps a ensenyar-li i aquí doncs ja no som eficients. Si ho tenim aquí ja descrit, doncs el cap doncs donarà algunes instruccions generals però no perdrà ni el temps ni res. I bé, a veure, recursos educatius en obert, això sobretot va molt bé per als d'educació de menors, tutorials d'aplicacions informàtiques, la intranet a Plec 2.0, doncs un historial sobre els documents de treball i algun sobre què és exactament la intranet 2.0, i sobre bones pràctiques també tenim alguns documents. I res més, si no dir, no acabo mai, ja em perdonareu. Però és que hi ha molta teca i encara el que m'he deixat de dir. I això m'ho van fer dir l'altre dia en 5 minuts al Consell de Direcció. Aleshores, sí, només dir que en aquest apartat d'aquí, en aquest apartat d'aquí trobareu sempre aquells enllaços doncs que la gent pot necessitar més o la gent podem necessitar més a fi de no haver d'anar a buscar-los i furgar per aquí dintre. Podem necessitar més o bé sigui d'interès a l'organització en un determinat moment posar-hi un determinat enllaç per conèixer una altra cosa. I igualment doncs aquests d'aquí. Amb les mètriques que es puguin treure, aquí hi ha la cap del servei de difusió i ens podrà dir si es poden treure més o menys mètriques de tot això. Mètriques vol dir doncs les consultes que hi ha hagut doncs de cada un d'aquests punts, es pot veure si realment aquests punts són consultats o no són consultats. Si no són consultats, doncs aquests punts han de caure, perquè vol dir que fan nosa aquí i se n'hi han de posar altres que poden ser de més interès. I res més. Perdó? Bé,
Sí. Tot el que vagi fora no tindrem dades. Ja, però tan sols tinguem les dades de dintre i ja ens va bé perquè així sabem doncs, què es fa servir de dintre i què és el que hem de fer aflorar en aquesta pàgina de fora. Res més. Moltes gràcies i a reveure. D'aquí una estona.